Sí, la gent ve amb moltíssimes ganes, les noies noves estan deseant començar a competir i sobretot amb aquests nervis de primer dia de començar, però nervioses també. Bueno, el objetivo es llegar lo más lejos posible. Al final somos los actuales campeones, el año pasado hicimos un muy buen campeonato y venimos pues a intentar repetirlo, ¿no? Es verdad que va a ser muy difícil porque el grupo que nos ha tocado es muy complicado. Está Melilla, está Andalucía y está Murcia, que son las más fuertes. Pero bueno, venimos con mucha ilusión y con ganas de rivalizar el título. Doncs amb ganes de que comenci, per això hem realitzat les últimes setmanes els entrenaments. I bueno, hi ha una part de desconeixement del rival, de ganes perquè és el primer partit. En el nostre cas és lligueta únicament, llavors cada partit és molt important per no deixar-nos anar sobretot els primers partits.